Enmig de retallades i de nervis ens ha arribat la nostra festa major. Ara, quan són les 6 de la tarda, ja tenim tots els espais pràcticament a punt i les campanes del campanar sonaran ara mateix. Treureu els cordills aquests i voltar. Jo he portat els guants. Ai, que no té, té forat. Sí. Des d'aquesta alçada del campanar, després de pujar 90 esglaons, es donava inici a una nova edició de la festa major del nostre poble. Les persones encarregades de donar aquest avís formen part de la parròquia de Santa Maria, el mossèn Francesc Jordana, Alexandre Codinach i Teresa de Jesús. Va ser necessari realitzar un bon esforç per a fer balancejar totes les campanes. L'avís havia de sonar per tota la vila. Es donava pas a 5 dies plens d'activitats per tot el centre i el següent acte programat, la cercavila d'entitats. I és ara quan els cardedeuencs podem gaudir del primer acte de festa major, la cercavila d'entitats. Diables, gegants i tabalers van ser algunes de les entitats que van desfilar pels carrers de Cardedeu en el primer acte de la festa, fent ballar i sortir a grans i petits. El carrer Doctor Klein i la plaça Anselm Clavé van ser algunes de les parades d'aquesta cercavila, que ens anava deixant diverses actuacions com algun ball de bastons a cada carrer. Personatges característics com el Berro, el gegant Montseny i la Cuca, aquest any portada pels nois del Lloret de Bell-lloc, no van faltar en aquesta cita anual i tradicional. L'actriu Rosa Vila és l'encarregada de llegir el pregó d'aquest any i inaugurar la nostra festa major. La situació actual, descrita en un monòleg breu, intens i humorístic, va ser el que la famosa actriu cardedeuenca Rosa Vila va interpretar per tot el públic present. De forma propera i personal, va donar un tomb per la seva vida tornant als seus anys d'infantesa i fent comparacions amb les coses que han canviat, fent referència sobretot als oficis i com alguns han estat afectats per la crisi d'aquests últims anys. Autònom? No, i ara? La nova entitat dels Trabucaires, formada al poble fa poc, va fer el seu acte de presència d'una manera sorprenent després del pregó. L'alcaldessa va sortir a dir unes paraules i a desitjar una molt bona festa major a tots els cardedeuencs. Ho sento, mira bé l'agenda. Bueno, doncs... baixo els pantalons i me'n vaig. Apa, adéu. Fins al dia 15, que no toca. Que és com funciona tot avui, em baixo els pantalons i cap a casa. No, no, el teu dia és el dia 15, així ho diu el programa, home. Bé, estava parlant jo de les... La festa major també té un lloc pels amants de la música, la Fira del Disc, que estarà oberta durant tots aquests dies. Ja fa uns quants anys que la música juga un paper molt important en aquesta gran festa, on els clàssics com els Rolling Stones, Michael Jackson i The Beatles tornen a sortir per festa major al passatge Picasso. Encara que la fira va néixer exclusivament per la compra i venda de tot el que relacionem amb la música, ja fa un temps que les pel·lícules també hi tenen un gran protagonisme, tant els vídeos de tota la vida com els DVDs. Per tant, podríem dir que aquesta és la prova de que encara a molta gent no li agrada baixar-se les cançons a través del famós internet. I la festa major continua aquí a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra amb una exhibició de country organitzada amb el grup Shuffle, amics i amigues del country de Cardedeu. A les 9 del vespre va començar la nit de country i sidecar a la pista coberta. L'acte el va obrir la companyia Pessic de Circ amb una actuació per a tots els públics.
l'actuació, Greg Ryan i Mull River van tocar música en directe i seguidament, a 11:15 de la nit, es van iniciar les exhibicions de ball country amb els diferents grups convidats de diferents pobles de Catalunya. Durant tota la nit hi van haver serveis de begudes i hamburgueses a la barbacoa i paradetes relacionades amb el món del country. Ens trobem a la plaça Sant Joan, l'espai del Polvorí per tercer any consecutiu, on ara començarà el pregó de Festa Major i tot seguit les primeres agroolimpiades d'enguany. El pregó del Polvorí d'enguany es va llegir a dues veus un text reivindicatiu. Primer de tot, van començar parlant de la festa d'entitats que es va dur a terme el dia abans de la pista coberta i que defineixen com un autèntic èxit. Oficialment, avui comença la Festa Major, tot i que molts sabeu que per la majoria d'entitats que hi participem, la festa va començar ahir al Parc Pompeu Fabra. El text continuava amb les reivindicacions del que és actualment el gran tema de conversa, les retallades, la crisi i les privatitzacions. Els de les retallades, els que privatitzen, els que es carreguen els nostres drets socials i laborals mentre salven bancs. L'ordre de desitjament ha sigut anul·lada. El casino és i seguirà sent del poble i per al poble. I un dels temes principals d'aquest pregó va ser el desallotjament del casino de Cardedeu i, com no, els 10 anys del Polvorí. Per aquest motiu, el pregó va acabar amb un brindis de cava per tothom. I un cop acabat el pregó, començaven les primeres agroolimpiades d'aquest any. El consell de no ho feu a casa, nosaltres no li hem fet cap. Els grups, formats per 3 persones, s'havien d'organitzar de forma que 2 anirien dins de carretilla i un els portaria fins a l'altra banda de la plaça a buscar un cubell d'aigua i tornar a omplir la galleda que els esperava a l'altra banda. Però no era tan fàcil. Per anar i tornar havien de passar per l'obstacle del pont de fusta. Sí, senyor, es pot fer, es pot fer! En la segona prova de la nit el material principal eren els ous. Entre els 3 de l'equip havien d'aconseguir passar el màxim 2 a l'altre costat. Un del grup, amb els ulls tapats, els llançava al company del mig, que els rebia amb una galleda. I aquest l'havia d'encertar al cap de l'últim membre de l'equip, que el portava recobert de palla i havia d'aconseguir que no es trenqués. Després d'aquestes proves, el Polvorí havia passat ja les primeres agroolimpiades de Festa Major. Tot seguit, tocava posar el resultat a la barra.